Hola a tots i a totes, soc la Clara. Benvinguts a aquest tutorial de Classroom de l'última versió. En aquesta part del tutorial us explicaré com accedir a Classroom, com crear una classe i les funcions bàsiques. El primer que hem de fer és obrir l'eina. Podem anar a dalt a la dreta, als 9 quadradets on apareixen les aplicacions de Google, i baixem fins trobar-la. Una altra manera és buscar-la al cercador. És molt possible que s'obri Classroom amb un compte que no és amb el que el voleu utilitzar. Per tant, a dalt a la dreta, cliqueu a la vostra foto i us aneu a obrir el compte amb el que sí voleu utilitzar Classroom. I tanquem l'altra pestanya. Ara podeu veure totes les classes que tinc actualment vinculades amb els meus alumnes. Llavors, per crear aquestes classes, el que heu de fer és a dalt a la dreta, hi ha un més, cliqueu, aneu a crear una classe i aquí poseu el nom de la classe que vosaltres voleu. En aquest cas li dic prova 2 i creu. Veureu que és relativament ràpid perquè en qüestió de segons us apareixerà la classe que heu creat i ja la podem començar a personalitzar. Esperem un moment que encara s'està creant. I perfecte, ja hi som a dins. Que sapigueu que podeu canviar aquest fons clicant aquí a seleccionar un tema. Hi ha diferents aspectes. O podeu penjar una foto que vosaltres preferiu. El primer que hem de veure és que cada classe virtual està dividida en 4 pestanyes principals. El tauler d'activitat, que seria el mur, on apareix tota l'activitat. El treball de classe, que seria on vosaltres organitzeu les tasques, persones, on podeu veure els alumnes i altres professors en cas que hi hagi, i notes, el resum de les notes dels teus alumnes. Llavors, per convidar els alumnes ho podem fer de dues maneres. Donant aquest codi als alumnes i llavors ells entrarien, o convidant-los per correu. Si els voleu convidar per correu, el que heu de fer és cliquem aquí i aquí posaríem les adreces dels correus dels nostres alumnes. Si els tenim en un full de càlcul tipus Excel, l'únic que hem de fer és copiar tota la columna i enganxar-la aquí. Un cop ja tinguéssim aquesta part feta, ens aniríem a treball de classe, aniríem a crear i des d'aquí podem triar penjar una tasca, per exemple, un material, en cas de no necessitar que ells ens pengin, ens retornin cap feina, o reutilitzar la publicació que tinguem a un altre Classroom. També dir-vos que des d'aquí podem crear els temes. Els temes són una manera d'organitzar. Per exemple, tema 1. En aquest cas podeu posar en comptes de tema 1 setmana del 20 al 26 d'abril, per exemple. Llavors, si nosaltres creem diversos temes, veureu que aquí a l'esquerra van apareixent. Veieu que ens apareixen el tema 2 i el tema 1, doncs cliquem els 3 botonets, ens apareix puja i el tema 1 passaria a dalt. Llavors ara ja sí estem preparats per crear una tasca. L'únic que hem de fer és anar a crear, tasca, aquí posaríem el nom de l'activitat o de la tasca, i aquí a sota podríem afegir el que considerem necessari d'adjuntar, ja sigui alguna eina que tinguem al nostre Google Drive, ja sigui un enllaç a una altra pàgina web, un fitxer que tinguem a l'ordinador o un vídeo de YouTube. Si nosaltres, per exemple, triem posar un document que tenim al nostre Google Drive, és molt important que tingueu en compte que aquí ens permet una opció que només ens la permet la primera vegada, és a dir, si publiquéssim aquesta tasca i després la volguéssim editar, aquesta opció ja no ens apareixeria. En què consisteix? Nosaltres podem triar si els alumnes poden veure el fitxer a mode de consulta. Si els alumnes poden editar el fitxer, però hem de tenir en compte que tots els alumnes de la classe el podran editar quan vulguin. I per últim, si volem que es creï una còpia automàtica d'aquest fitxer per cada alumne, de manera que nosaltres podem enviar la tasca tipus plantilla i automàticament a la que els nens obren la tasca s'obre un document, una còpia d'aquell document per cadascú. Després els nens ens ho retornen i ja està. Què més tenim? Altres funcions. Aquí
on diu parar, podem triar per quines classes volem que aparegui. És a dir, una mateixa tasca podem publicar-la a 4 classes alhora, segons ens interessi. Després podem triar quins alumnes volem que vagi dirigit. Si deixem aquesta opció de normal anirà a tots, però podem desclicar-la. En aquest cas jo no tinc alumnes en aquesta classe de prova, per tant no ho puc fer, però podem desclicar-la i triar manualment els alumnes que volem que vagi. Aquí tenim la puntuació, podem decidir si posarem nota sobre 10, veieu que he canviat de 100 a 10, o podem triar si no volem que tingui nota. Després, data de venciment, podem posar quin dia seleccionat pel calendari serà l'últim dia en el que els nens i nenes podran entregar aquesta tasca. Clico a fora i ja queda programat. Què vol dir això? Que els alumnes no poden entregar tasques passada aquesta data? No. Els alumnes sí que poden entregar tasques, però a tu et constarà que està entregat amb retard. Per tant, està molt bé per fer un control. I aquí on diu tema, puc adjuntar-ho al tema 1, si considero que és de l'1, del 2, o també des d'aquí mateix crear un tema si m'he oblidat de crear-lo abans. Ho adjunto al tema 1, clico a crear una tasca o, si no vull que aparegui ara, puc programar la tasca. Repeteixo, com ho faig? Clico a la fletxeta aquesta que em surt a la dreta, programa. Llavors, si jo programo una tasca, per exemple, perquè aparegui demà 9 d'abril a les 8 del matí, clico a programar i aquesta tasca els alumnes no la podran veure fins demà a les 8 del matí. Per això, en aquest cas, ens apareix en gris, com podeu veure. Si jo volgués editar aquesta tasca, clicaria els 3 botonets, clicaria a editar i podria deixar de programar-la, clicant aquí a la creueta aquesta que m'ha aparegut aquí, i puc clicar a crear la tasca, per exemple, i els alumnes ja la podrien veure. Com veieu, ara ens apareix en negreta. Doncs fins aquí la primera part d'aquest tutorial. En tindreu més amb la funció bàsica de com penjar les tasques. Espero que us pugui servir d'ajuda. Gràcies, fins aviat.